Max, el cafè d'aquí és millor que el de casa. Però si volem estalviar no podem menjar tan sovint fora. Ja ho sé, però és que no suporto la cara que fot el Beni de bon matí. Sí, no li podem demanar que ens faci bona cara d'un dia per l'altre. Ja, no el defensis, per favor. El Beni fa temps que s'ha tornat un capullo. I no té cap dret a fer-nos la vida impossible, que allò també és casa meva. Ja, i ben aviat podem tenir casa nostra. Aviat? Sí que ets optimista. A quina hora entres? Ara vaig cap allà. No facis tard el teu primer dia de feina. Vols que et passi a buscar després per la facultat? Podríem fer un entrepà per allà. No, si només vaig a tornar uns llibres. Després me'n torno cap a casa a estudiar. Vull aprofitar que el Beni serà a l'agència. Doncs ens veiem a casa. Adéu. Adéu. Desitja'm sort. No, no la necessites. Anirà tot de puta mare. Adéu. Adéu. Mira, Nick. Què? Això d'aquí són les plantes dels dúplex que fotríem a dalt de tot, de 150 a 200 metres quadrats. Collons, tu. I això? I això? Això és l'escola de Cargol? Sí, l'arquitecte suggeria que les fessin de ferro forjat. Home! Com les baranes de la terrassa. Clar. Per donar-li un toc modernista. Això a la gent de pasta els hi flipen. Home, i tant s'hi flipen, I tant s'hi flipen i fliparan, perquè aquests pisos són de collons, són collonuts, aquests pisos, sí. Sí, escolta, ja t'has pensat això de quedar-te'n un? Tu com a soci et sortirien a preu de cost? Cony, per què penso? No paro de pensar, Què? I això? Sí. Què fots tu aquí? Que no tens classe? He vingut a estudiar. Em pensava que tu series a l'agència. Doncs ja veus que sóc aquí. I estic molt ocupat, Són els plànols definitius del projecte de Can Saló. Sí, mira, millor no m'ho expliquis. No pensava fer-ho. Que l'Ivan i jo no tenim temps per perdre. I ara, si vols estudiar, te'n vas a la teva habitació. Escolta, Beni, podem anar al despatx, que així estarem més tranquils, no? Collons, tu i jo no hem de marxar enlloc. El Mas té una taula i una cadira noves a la seva habitació que m'ha costat una pasta. I encara les ha d'estrenar. O sigui que ja toca. I és hora que algú faci el que jo dic. Que per això ho pago tot jo. Ja se n'ha anat el teu soci? Si vius per omplir la taula amb els teus llibrots, hauràs d'esperar, Que vaig a dinar. I posaré la tele. I si jo vull dinar puc quedar-me? O també me n'he d'anar a menjar a l'habitació, castigat? Des de quan preguntes si pots o no pots fer les coses? Estic parlant. És que no vull sentir-te. Jo tampoc vull moltes coses i me les he d'empassar. I que com a mínim si em fas viure amb el desgraciat del teu nòvio, hauràs d'aguantar que jo et digui el que... Com ha anat la feina? Bé, tinc 2 hores per dinar i després torno. Anem a fer una hamburguesa al bar. No, podem quedar-nos aquí perfectament. Jo com si no hi fos, Total, només serveixo per pagar les punyeteres factures. És que no et pots estar ni 5 minuts, sense ficar-te els teus putos diners de merda a la boca? Va, Max. Què? Vés a agafar la jaqueta i ja anem. Que salsa de pavarots. Hola, Beni. Mira, saps què? Em quedo aquesta. Molt bé, Són dos... Mira, just. perfecte. Beni, ja sé que no tens ganes de parlar amb mi, però m'agradaria que m'escoltessis un moment. El que tu puguis dir no val res. Ni m'interessa. Tens tot el dret a pensar-ho. Tots dos. Perquè us he mentit moltes vegades. Però pel que fa al Max sempre he sigut sincer. L'estimo i em fot que per culpa meva es baralli amb vosaltres. Beni, només et demano una mica més de paciència. Ara tinc feina i aviat em podré pagar un lloc per viure. Prometo que em perdràs de vista. Aquesta cançoneta em sona. Fa uns mesos vas dir el mateix i ja saps com va acabar tot. No cal que m'ho recordis, Clara. Sí que cal, perquè no reacciones. Dius que t'estimes el Max però no el deixes en pau. No en tens prou amb tot el que li has fet fer fins ara? Què vols, fer-lo infeliç, com vas fer infeliç a la Berta? Vols que acabi mort com ella? Deixa-la en pau, la meva mare. Sí, això és el que m'hauria agradat. Deixar-la descansar en pau, però per culpa teva ni això ho vam poder fer. Per culpa meva? T'he de recordar qui ho va començar tot? Perquè jo estava començant una nova vida, saps? I tu vas haver d'espatllar. Si haguessis estat calladeta, la mama encara seria viva. Ei, tio. No, la Berta és morta per culpa teva. Escolta, no et passis, O ets tu qui la va matar. I espero que la consciència et pesi tota la puta vida. Escolta, Iago. Tot el camp d'aquí.
Malparit. I tu te n'has anat i ja està? Max, i què volies que fes? Jo no vull mal rotllo amb el Beni. I si m'hagués quedat encara m'hi hauria tornat. Et juro que em sentirà. Max, deixa-ho estar, Ens hem posat nerviosos i prou. Ell s'ha posat nerviós. No, i jo. No li hauria d'haver dit tot allò a la teva mare. Estic fins als collons que la Clara es foti pel mig. I ara només faltava el Beni. Què passa amb el Beni? Que ets un desgraciat. Això passa. A mi no em parlis així, Després del que has fet et parlo com em surt dels collons. El Iago li ha faltat el respecte a la Clara i això no ho podia permetre. Si ara resultarà que ets un sant, que vella pels altres. Max, deixa-ho. No em dóna la gana, Iago. T'agradi o no, el Iago és la meva parella. I això també és casa meva. I ell també hi viu. Si tu mateix ho vas dir... Mira, que et quedi clara una cosa. Si el teu nòvio viu aquí, és perquè a mi em dóna la gana. Queda clar? Perquè això abans de ser casa teva, era casa meva. Doncs mira, si vols que marxi només m'ho has de dir, Des de quan compta el que jo dic en aquesta casa? Comptaria si no t'haguessis convertit en un capullo, que només pensa en la pasta. Però si em torna a faltar el respecte d'aquesta Em faràs empresa. a mi també, Beni? Va, pega'm. Però et juro que jo potser m'hi torno. Max, sisplau. I saps què m'ha dit a mi? A mi, Que era un desgraciat. El Max abans no era així. Ens els hem tingut un munt de vegades, però és que ara el miro i no el conec. No ho pots ben dir, I m'ha cridat, però m'ha cridat d'una manera. La veritat, és que... I el Iago què? Res. El Iago no deia res. En ell ara està bé, Mira com ha corregut per explicar-li. Quina barra. Es planta a casa teva i a sobre encara vol tenir raó. No sé com pot suportar tenir-lo allà. I què? Veus que el foti fora? Doncs mira, Mira, si ho faig, el Max se'n va al darrere. I això sí que no, i què, prefereixes aguantar aquest mal ambient? Però si és que, Clara, no tenen on anar. Sí. Només faltaria que a sobre està amb un xoriço, el Max hagués anat a dormir sota un pont. I el Iago no s'hi va tornar? No, es van passar la ràbia i va fotre al camp. No criticar-lo i és el més educat de tots. Fort, tio, no m'imagino el Beni pagant a ningú, Passa'm el rasclet. Però si ja t'ho vaig dir que semblava una altra persona, Caf. El Iago només va anar a parlar amb ell per dir-li que volia que l'ambient a casa fos més relaxat. I que quan poguéssim marxaríem del pis. I va el Beni i li fot una hòstia. I ara què fareu? Doncs aguantar-lo i mirar de no barallar-nos a tot hores, que què vols que fem? Passa'm la pala. Caf? Què? Què vols que et digui? El tercer és el que no hauries d'haver fet. Ai, va, que no comencis tu ara, No vols sentir la meva opinió? Doncs ara l'escoltes. No entenc com el vas ficar en aquell pis. I saps què pensa el teu pare del Iago? I de cop i volta, i sense consultar-li, se'l troba vivint a casa seva. Home. Ja, però això no és motiu per anar pagant a la penya. Sí, és veritat, es va passar. Però qualsevol us hauria fotut fora el primer dia. El Beni, com a mínim, ha intentat que les coses anessin bé. No ho ha intentat prou. Max, potser qui no ho ha intentat prou ets tu. M'han dit que ja has trobat feina. Sí, tornaré a fer de torero. Guai. Després del que has passat et mereixes que les coses et comencin a anar bé. I les condicions no estan malament, Els he d'agrair que m'hagin agafat. No hi ha gaire gent disposada a contractar algú que estigui pendent de judici. I què fas, 8 hores? És el que hi haurà dies que em faré 10 o 11. No, però a mi ja m'està bé. I a més, en aquesta empresa paguen les hores extres. Collons, quina sort. I a tu com et va? Bé, però trobo a faltar l'Amèlia. Encara és a Bilbao? Ja veurem què passa amb la seva àvia. M'havia acostumat tant a viure amb ella que ara que no hi és se'm fa estrany. Segur que amb el Max et passarà el mateix. Almenys tu amb el teu avi i el Pau estàs bé. Sí, esclar. Però el Beni és bon tio. Però no em vol amb el Max. I menys vivint allà. Tio, l'ambient a casa és insuportable, Si està al menjador ens hem de tancar l'habitació. I quan coincidim sempre ens acabem barallant. I penseu estar-vos-hi molt de temps? De moment no tenim un duro. Però d'aquí uns mesos haurem estalviat i podrem fotre al camp. I vols dir que aguantaràs uns mesos amb aquesta tensió? Ens hi haurem d'anar acostumant. Això no t'hi acostumes. Com convius amb algú que no suportes, tot va pitjor. I creu-me que sé d'arribar-lo. Ja ens arreglarem. Perquè si no us arregleu, espatllareu alguna cosa per sempre. Fes-me cas, Iago. Fot el camp abans que passi alguna cosa irreparable.